La meva valoració ha sigut molt positiva. De veritat que animo a tothom de conèixer aquest projecte, que s'apuntin. I jo, si això continua endavant, jo l'any que ve m'apuntaré una altra vegada. M'ha sorprès molt, tot i ser un tema per ells d'estrany, diguem-ne, però les ganes que han tingut de participar, d'entrar en els temes i de parlar d'economia, de diners i de finances. Jo m'he quedat molt sorprès i molt content de la bona acceptació que han tingut els nanos amb aquest tema. Jo diria que hi ha hagut tres tallers que han sigut molt macos de fer i que els hi han interessat molt, que són el d'administrar els teus diners, el d'inversió intel·ligent i el d'endeutar-se en seny. Estan aprenent a administrar els seus diners, a planificar el seu futur, a prendre decisions financeres i tot això al final redunda obligatòriament en uns adults més responsables i més partícips de la seva societat. Estem molt contents, en especial que siguin voluntaris, que sigui gent del sector financer que vinguin a realitzar aquests tallers. Ells aporten valor, per exemple, amb el fet que coneixen el terreny en què es mouen, coneixen casos reals, per tant ens permeten trencar les parets de l'escola i que l'escola no siguin purs coneixements o una transmissió de continguts, sinó que els alumnes els permeti enllaçar-ho amb el que és el seu dia a dia, amb les notícies que reben i amb la realitat. Jo això ho trobo molt bé perquè ens comencen a explicar coses que nosaltres a casa sentim i a vegades preguntem i els pares potser no ens ho saben explicar. I doncs això, el fet que ens ho expliquin, ens comença a preparar per la vida que sembla llunyana, però que d'aquí a poc ens començarem a trobar que volem comprar un cotxe, la moto, ens hem de pagar a la universitat, coses així. Sí, jo crec que està bé perquè els professors més que res saben la part més teòrica, no? I els treballadors que treballen en aquest tema saben la teoria i la pràctica. Llavors ens poden aportar el seu dia a dia. Pues el taller que m'ha agradat més va ser el primer que vam fer, que anava d'un noi que anava a viure fora d'on vivia i clar, s'havia de llogar el pis, si treballava fora d'on vivia, doncs el cotxe, la moto, la gasolina o el que hagués de fer servir, doncs clar, tot això també ho havia de comptar en el sou que hi guanyava. Llavors també havia de pensar si sortia a compte anar a viure allà o quedar-se aquí i esperar que li sortia alguna cosa millor i no sé, crec que interessant, molt interessant. Economia i empresa. L'economia d'una altra manera. I avui tenim preparat també un reportatge de Montse Poblet sobre un projecte d'educació financera per alumnes de secundària.
Hi ha dubtes que, si no s'aclareixen a temps, ens poden complicar la vida. Entendre el full de la nòmina, per exemple, els tipus d'interès, o què suposa firmar una hipoteca. Alerta, una targeta de crèdit, si en sobrepasso dels límits, té uns interessos molt elevats i això pot repercutir com uns costos més importants. Durant 2 mesos, prop de 7.000 alumnes de quart d'ESO aprendran els productes d'estalvi i crèdit. Per això l'Institut d'Estudis Financers, la Generalitat i diverses entitats impulsaran aquests estudis a secundària amb un programa EFEC. Molts dels alumnes fan preguntes de situacions que preocupen la seva família. Unes xerrades que fan de manera voluntària 300 professionals. 7.000 alumnes de quart d'ESO rebran fins a final de curs aquestes xerrades. Participen 250 voluntarios que imparten clase a unos 7.000 alumnos de quarto d'ESO.